posa molt tristos veure un nen mort als braços d'un socorrista o ofegat a la sorra de la platja. Tot això ens commou. Però és com si estiguéssim mirant una pel·lícula, perquè les sensacions tenen una durada limitada. Tot es simplifica, tot es banalitza. No hi ha complexitat en la manera de tractar el problema. I les notícies que surten tampoc hi ajuden. Perquè quant dura una notícia? Tengo una espinita que marca mi huella. Tengo una espinita que canta dolor flotando. Tengo una fierita gritándome desde dentro. No es mí, no es yo. Tengo una penita que sopla, no ventila. Mi remolón, mi remolón. Pa' qué seguir llorando. Em dic Pietro Bartolo, soc metge. Em vaig especialitzar en obstetrícia i ginecologia, però des de fa uns anys soc el responsable del centre mèdic de Lampedusa.